és clau les inversions, sobretot... Perdoni, l'altre dia ho deia el conseller Ausàs, Sí, no, és que és clau les inversions, sobretot en polítiques socials. En fi, exemples no gaire llunyans, a França, als barris de París, que varen veure fa cosa d'un any o una mica més, com als caps de setmana, sobretot a les nits, hi havia aquests problemes de marginació, de gent que se sent aliena al que és la pròpia comunitat i comença a rebentar-ho tot i a cremar-ho tot, no? Doncs això és el que hem d'evitar i hem evitat en aquests últims anys. Per això és molt important els plans el pla de barris, no? La llei de barris ha estat una cosa fonamental i això passarà a la història. Ara, totes les coses que passen a la història, quan estàs molt a prop no les pots calibrar prou bé, no? Però al final tindrà el seu sentit i els historiadors diran, va haver una època en què hi havia un govern que li va passar pel cap, que va començar el primer govern Maragall i després ho ha continuat el govern Montilla, actuant als barris més necessitats de Catalunya o aquells centres antics en què s'anaven degradant a poc. Això ha estat una revolució. Els ciutadans que viuen en aquests barris han sentit que són també ciutadans com qualsevol altre i es pensaven que no ho eren. Jo ho dic perquè hi ha alguns barris que els conec molt bé, no? A Tarragona, per exemple, el de Camp Clar, jo hi vaig viure un any i sé el que pensava aquella gent, deia, nosaltres som la perifèria, els que no se'n recorda mai ningú, ara apliquem la llei de barris i posem la comissaria dels Mossos de tot el Camp de Tarragona, la principal comissaria dels Mossos de tot el Camp de Tarragona la posem en aquell barri i fem un centre per als jubilats, etc., un centre cívic, i la gent quan veu això ja evitem aquesta fractura social perquè se senten part de la comunitat. I aquí